Bon dia a tots i a totes, benvinguts i benvingudes a la 28a edició de les Jornades Citrícoles d'Alcanar. Una salutació especial al director territorial d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural i també a la directora territorial d'Igualtat i Feminismes. Tenim a Jesús Gómez i a la Mar Lleixà aquí a les 28es Jornades Citrícoles. És un honor rebre'ls aquí al nostre municipi en unes Jornades Citrícoles que jo penso que en una 28a edició només estan a l'abast d'aquells pobles que creuen realment en el que fan, no? I en el fruit del seu treball. Només estan a l'abast d'aquells pobles que són, diguem-ne, la pedra angular de la citricultura al nostre país. Això és Alcanar, no? M'han patit durant tots aquests anys, són 28 anys, doncs, embats climatològics, plagues i també aquells tractats de lliure comerç, Jesús, que els coneixem de primera mà, que si bé se signen a molts de quilòmetres d'aquí, rebem l'impacte directe i els palpem directament aquí al municipi. I en el cas de les dones pageses, elles han sofert allò que es diu interseccionalitat. A banda de totes aquestes coses, també han patit la invisibilitat. I això ara cal posar-ho de relleu, els ho devem. Són dones que han treballat durant molts anys al camp i també a les empreses citrícoles de forma invisible i que han contribuït de forma molt important a la societat, a la cultura i a l'economia del nostre poble. I per això, enguany, volem obrir la porta d'aquestes 28es jornades en aquesta exposició que es diu El paper de les dones al món rural d'Alcanar, per a aportar aquesta visibilitat, per a fer-les visibles després de tants anys. Torno a repetir-ho, els ho devem i per això hem volgut retre aquest homenatge en l'exposició El paper de les dones al món rural d'Alcanar. Res més, jo per part meva convidar-vos a tots i a totes a participar d'aquests dos dies de xerrades, que a banda de retre aquest homenatge a les dones del món rural, doncs també s'enfocarà en la cadena alimentària, en les plagues i en les varietats de clementina que tenim aquí al municipi. Sobretot també enviar este missatge, no ens quedem en res al tinter, totes les inquietuds i tots els dubtes que tinguem, totes les propostes en el món de la citricultura que es fiquen damunt la taula i que es tracten en aquestes jornades citrícoles les números 28. Moltes gràcies a tots i a totes, endavant. Passo la paraula al director territorial. Hi ha tres temes per a mi que són molt importants i que els voldria remarcar una mica, no? Primer, com diem, el paper de la dona, que ja no és només un tema de visibilitat i un tema de justícia, i penso que també un tema de respecte, que és important que com a societat siguéssim respectuosos, sinó que penso que també és un tema d'aportar capacitats al nostre món productiu. Sabem que és un món, també en general, però el sistema productiu és un món que varia ràpid, que ens hem d'adaptar, i per tant, incloure noves capacitats, noves maneres de pensar, noves maneres de veure les coses, noves maneres d'aportar solucions és important. Per tant, hauríem de ser inclús, me permetria dir, com a societat hauríem de ser egoistes i hauríem d'incloure aquesta visió perquè només en aquesta visió serem capaços d'adaptar-nos. Com a espècie i com a territori i com a societat, quan més capacitats tenim, més probabilitats tenim d'adaptar-nos i el món que ens ve és un món molt variant al qual hem de tindre aquesta capacitat. Segon punt i molt important, i us agraeixo l'esforç que fem que feu i que fem també des del departament i sobretot des de la gent que hi participa en generar formació, en generar contactes, en tindre aquesta voluntat d'una vegada a l'any trobar-nos per a rebre informació, per a tindre aquesta capacitat també de compartir informació. Moltes vegades quan vas a unes xerrades d'aquestes característiques és important el que t'expliquen, però és important el que parles després, quan surts, a mi m'ha anat bé això, a mi m'ha anat bé jo. Només formant-nos i només tenint més capacitat tecnològica i científica també serem capaços de tirar endavant, no? I per tercer punt i últim, i penso que també és important, és la primera jornada que fem post-Covid, una època que se n'ha parlat molt de consum de proximitat, perquè vam estar tancats tots a casa i vam rebre els productes de casa i ho vam valorar. I allò que parlàvem feia temps de tindre suficiència alimentària, no m'ho hem donat prou compte fins que l'hem patit, fins que ens hem quedat a casa, no? Voldríem que aquesta nova manera d'entendre què consumim i valorar la proximitat se mantingués, no la perguéssim ara que sembla que el Covid comença una mica a baixar, sinó que la mantinguéssim. Per tant, és molt important que ens fiquéssim tothom al cap, que quan consumim de proximitat fem dues coses, a part de que ajudem al planeta, a part ajudem a la gent de casa nostra.
És molt important que les nostres estructures econòmiques se mantinguin i els primers responsables de mantenir-les som els ciutadans quan fem un acte voluntari d'anar a comprar. Per tant, fiquem-nos tothom al cap que el consum de proximitat ha de ser bàsic per al nostre territori, per a la nostra ciutat i per als nostres conciutadans. I en aquesta línia també anem a treballar el 2022 amb molta força en el tema de la marca Reserva la Biosfera, que ha de permetre donar un segell de marca de proximitat als nostres productes. No? Per tant, a vegades quan parlem de que tenim pocs preus, de que el preu és baix, i al final ho resumiríem molt ràpidament, quan parlem de quins problemes té l'agricultura a les nostres terres, comencem i acabem sempre amb el mateix problema, en la falta de preus. Per tant, la millor manera d'aconseguir bons preus és que la gent siguéssim conscients de que és un producte nostre, que és de proximitat i que és molt bo. Per tant, exhortar a tothom a consumir de proximitat. Ara ve Nadal, ens farem un munt de regalos, ens regalarem un munt de coses que seguiran venint de la Xina. La Xina cada vegada té més problemes per subministrar-nos. Comprem producte d'aquí, comprem producte de les Terres de l'Ebre i de la Reserva de la Biosfera. Gràcies. Bé, des del Departament d'Igualtat i Feminisme, pues, en primer lloc, l'agraïment per haver pensat en fer aquest reconeixement al paper de les dones del món rural d'Alcanar, iniciant i donant el tret de sortida d'aquestes 28enes jornades hidrícoles. Ho deia tant l'alcalde com també el director, que probablement sigui un deute, no?, que es tenia en aquestes dones i que, com sempre diem, també necessitem aquesta part de respecte, d'incorporar aquesta mirada femenina, que és evident que el paper de les dones i de, que el seu rol i la seva feina i tot això que han estat fent, tot aquest esforç que aquí es veu en l'evolució de tots aquests anys, és ben palès, segur que tothom ho té clar, però feia falta potser aquesta part més de reconeixement com a societat i que per tant agrair-vos que hagueu pensat i també dir que des del Departament d'Igualtat i Feminisme sempre ens tindreu al vostre costat per poder posar i ficar cara, no?, i veu en aquestes dones que han estat invisibilitzades molt de temps i que tenim aquesta part també de responsabilitat tant social com també individual cadascun de nosaltres per poder ficar el valor que això té. Des del govern, este nou departament s'incorpora i sobretot té aquesta funció també d'incorporar aquesta transformació feminista i aquí també verda, no?, aquesta transformació verda i feminista de la nostra societat, del nostre país i també del nostre territori, per tant, sempre al costat d'aquestes iniciatives. Gràcies.